s'enriqueixen amb nous espais d'aprenentatge, en els quals s'ofereix una resposta a les necessitats de l'escola d'avui, en el que hem anomenat Nous Contexts d'Aprenentatge, o NCA. Aquesta revolució respon a la necessitat de transformar pedagògicament la nostra escola, donant al procés d'aprenentatge un nou model basat en sòlids principis pedagògics, en els quals puguin créixer persones amb la capacitat de transformar el nostre present i construir el nostre futur. L'NCA es concreta en un model d'aprenentatge competencial que té en compte la importància de la inclusió dins de la comunitat educativa, donant una nova versió de l'avaluació dins del model formatiu i promovent un canvi de rol en el docent, de transmissiu a transformador. El docent es converteix en un guia i acompanya del procés a la vegada que planifica i avalua. NCA integra de manera eficient els programes que al llarg d'aquests anys s'han desenvolupat a les aules i que, sens dubte, són germen d'aquest pas endavant que ve a confirmar l'aposta de la Salle per la innovació i la renovació permanent en la manera d'educar i aprendre. El desplegament de l'NCA comença el curs vinent, el 21-22, de P3 fins a tercer de primària. L'any següent abarcarà ja tota l'etapa de primària i arribarà fins a sisè. I d'aquí 2 cursos, el 23-24, arribarà a l'etapa de l'ESO.